com van ser els moments previs a la invasió d'Ucraïna l'any 2022? Per mi tot va començar l'any 2021, quan Rússia exigeix a la OTAN que tots aquells països que van entrar a l'aliança després de 1997 havien de sortir d'aquesta. Jo no sabia el per què ni cap on anava tot això. Llavors, quan Joe Biden avisa de que Rússia té intencions d'atacar Ucraïna, jo no vaig acabar d'entendre, ja que Rússia ja ho va intentar el 2014, esperant que amb les revoltes i manifestacions que hi havia el país acabés trencant-se, però no ho van aconseguir, van quedar-se en parts de Lugansk, Donetsk i Crimea, però el país no va caure, l'exèrcit ucraïnès ho va parar. Llavors jo no entenia per què volia tornar-ho a intentar si ja havia fracassat un cop. Mirant de forma retrospectiva, imagino que Putin va fer aquestes demandes tan impensables a l'OTAN per donar a entendre que no hi havia tornada enrere i que havien cremat tots els ponts. A Lugansk tot comença al febrer de 2022, abans de que comencés la guerra. A principis de mes, des de Rússia van dir que s'havia d'evacuar a la població de Lugansk, llavors van començar a portar autobusos per a que la gent pogués marxar a Rússia. Jo no entenia molt bé per què, ja que durant els anys anteriors la situació era més o menys pacífica, molta gent no va marxar en aquell moment, ningú entenia per què havien de fer-ho. D'altra banda, la frontera que hi havia abans entre la República Popular de Lugansk i la resta d'Ucraïna estava molt a prop de la ciutat. Llavors, durant el començament del mes de febrer, hi havia moltes canonades d'artilleria cap a Ucraïna, moltes més del que era habitual. Després es van prendre decisions polítiques per part de Rússia, que van ser el reconeixement oficial per part de Rússia a la República Popular de Lugansk i la República Popular de Donetsk, per després voler annexionar-les a Rússia. En aquell moment, seguim a principis de febrer, va començar una mobilització de gent local tant a Lugansk com a Donetsk. Aquesta mobilització feia molta por i hi havia uns requeriments legals per formar part d'aquesta mobilització, però a la pràctica agafaven a tothom qui volien sense tenir en compte l'estat de salut o l'edat de la persona. A mi gairebé també em van agafar un cop, tot i tenir 58 anys i l'edat màxima ser 55. Si no hagués escapat, també m'haguessin agafat, haguessin dit oficialment que jo hi havia anat voluntàriament i com ho podria negar, això no es pot. Llavors el que jo feia era quedar-me a casa i no anar enlloc durant el mes de febrer. Hi havia un home que coneixo a Lugansk, que també tenia 58 anys, el van agafar al carrer i el van portar a la base militar per allistar-lo i enviar-lo al front. La seva dona va anar amb el passaport del seu marit per a demostrar que era massa gran per ser mobilitzat, però a la base els russos li van dir que ja era massa tard, que ja havien canviat la seva roba a la roba militar russa i que tenia que anar al front a cavar les trinxeres. Tot això abans de que comencés la guerra. Quan estava al front, cavant trinxeres, li va donar un infart i va poder anar a un hospital a que el tractessin. Va ser llavors que va poder demostrar que era massa gran i estava malament de salut per a que el deixessin anar a casa. Així que va ser gràcies a l'infart que va poder lliurar-se d'anar a la guerra. Com ja he dit, jo treballava en una fàbrica i el propietari de la fàbrica va pactar amb l'exèrcit que els soldats no podien entrar a la fàbrica a reclutar els treballadors per a la mobilització. Però de totes formes, els treballadors de la fàbrica els esperaven o bé quan sortien de casa o bé a les parades d'autobús, així que hi havia treballadors que eren enviats al front igualment. El propietari de la fàbrica buscava maneres de protegir els treballadors, havia pensat en posar un autobús propi de la fàbrica per a portar els treballadors, pagar taxis per a que poguéssim anar a treballar sense problemes. El propietari també va recomanar que aquells que tinguessin més de 55 anys, que podíem anar a la base militar, a demostrar que érem massa grans per a ser mobilitzats, que ens posessin un segell i així no ens passaria res. Alguns treballadors hi van anar i tal com hi van anar van ser mobilitzats, així que el director de la fàbrica va deixar de donar aquestes recomanacions.
En altres fàbriques on la direcció de la fàbrica no havia pogut arribar a cap acord amb els russos per evitar la mobilització dels seus treballadors, els soldats entraven i els treballadors s'amagaven tots per intentar que no els poguessin veure. Hi havia una llista de persones que eren importants per a la fàbrica i que suposadament aquells no podien ser mobilitzats. Llavors, quan en trobaven a un, li preguntaven per la documentació, ell deia que no la tenia en aquell moment, però que estava a la llista d'exempts de ser mobilitzats. Els soldats fan unes trucades i veuen que efectivament estava el seu nom a la llista. Llavors van dir, perfecte, doncs traieu el seu nom de la llista. Així ho van fer i se'l van emportar cap al front igualment. Així doncs, en aquell moment només hi va haver mobilitzacions a Lugansk i a Donetsk. A Rússia hi va haver-hi després, però ni van durar tant temps ni van ser tan severes, ja que a la gent de Rússia això tampoc li agradava.